Bon dia a tothom i espero que tots estiguem bé i mos cuidem el màxim possible. Avui és la festa del llibre, aquesta setmana hi ha la festa del llibre i crec que és bo, diguem que durant aquest temps de confinament siguem capaços d'obrir el nostre cap i obrir el nostre cor i la nostra imaginació a la lectura de llibres. El llibre que jo avui vos recomano és de Lluís Prats, un autor de literatura infantil i juvenil. El títol del llibre és Corporació d'Alienígenes S.A. i està editat per l'editorial Barca Nova i és del Premi Llencifa de Colònia de narrativa infantil i juvenil de l'any 2019. El primer capítol es diu Un pare ben tocat del bolet. El dia que vaig fer 11 anys em vaig adonar que el meu pare estava ben tocat del bolet. Ara, passat els anys, diria que el pobre home estava com un llum. L'història venia de llum. Des que tenia 6 o 7, li havia preguntat de què treballava i mai no m'havia contestat. Tot va canviar la tarda del meu aniversari. En acabar la petita festa que van celebrar, l'Arnau, el Robert i la Lara van marxar cap a casa i el pare em va agafar per les espatlles, em va mirar fixament als ulls i em va dir: Nico, fill, m'has preguntat moltes vegades quina és la meva feina. Suposo que em parles sovint amb el company de l'escola. Em sembla que ha arribat el dia que ho sàpigues. La feina del teu pare, Nico, el teu pare és caçador d'alienígenes. Treballo de caça alienígenes. En sentir que llegim pleria, jo vaig quedar amb la boca ben oberta. El meu pare no va dir dentista o podòleg o passejador de gossos, no. Va dir caça alienígenes, ho heu llegit bé. Ell va somriure innocentment com si el que acabava de dir fos la cosa més normal del món i la meitat del pare dels meus companys es dedicassin al mateix. Però això serà el nostre secret, d'acord? Va afegir picant-me l'ullet. Supos que no t'he d'explicar per què. No calia. Una feina tan absurda no pot existir, entre altres coses, perquè encara no s'ha demostrat que els habitants d'altres planetes hagin visitat el nostre. Els pares del meu company d'escola tenien tota mena d'oficis. Alguns eren molt seriosos, com metge o advocat, fins i tot era guàrdia municipal, altres més senzills com forner o botiguer, i n'hi havia de més que estrafolaris com el de la mare de la Clara, que era guia del Museu de Cera, o el pare del Bernat, que era bateria d'un grup de rock. Fins i tot el del Kevin, que seia darrere meu, tenia una feina ben estranya i bastant mal vista. Treballava de banquer. No sabia si m'havia de creure i n'estar orgullosíssim, o si per contra m'havia de fer moltíssima pena. El cas és que al vespre a l'hora de dormir, dins el meu cap hi volia mil preguntes. Després de posar-me el pijama, vaig agafar Matilda, de Roald Dahl, que tenia la tauleta de nit. Una estona més tard, el pare va entrar a l'habitació i va seure al meu llit. El vaig observar en silenci i després li vaig preguntar: és veritat allò que m'has dit abans, pare? Ell va agafar el llibre per llegir-ne un capítol, com feia quan jo estava molt cansat, i em va pentinar el cabell. És veritat, va dir ell. O sigui que el meu pare es dedicava a caçar alienígenes a ses vinguts d'altre planeta. Ningú en dos dits de front se l'hauria cregut, però jo vaig exclamar: au, va, de veritat de la bona, va dir ell. El pare mai no et diria una mentida, Nicolau. Sempre que em parlava seriosament el pare em deia Nicolau. Ell va quedar tan tranquil i a mi, en canvi, el pijama no em tocava el cos. I com ho feu? Vull dir, com? I aquí acabaré de llegir aquest capítol, perquè penso que és bo que tot el que vulgueu ho pugui llegir amb tranquil·litat. Bona festa del llibre.